Cada cop que entrem a una sala, o si tenim algun problema amb l'àudio, podem executar l'assistent de configuració clicant a Reunión, Asistente para configuración de audio i seguint els passos. Primer que tot, provem que els altaveus funcionin correctament. Seleccionem el micròfon que volem utilitzar provem el micròfon enregistrant un petit tall de veu i realitzem el test de silenci per millorar la qualitat del so. Per a fer-ho, cal estar completament en silenci. Un cop finalitzat l'assistent, podem activar el nostre àudio amb el botó Connectar mi àudio. Cada cop que parlem, aquestes dues icones parpadejaran. Finalment, si el so és massa baix, podrem ajustar-lo.